com una copa d'or d'hidromel plena, la vall feliç de lluny s'aixina. Flama del camps, la palla refugia com l'espuma del mar de la l'arena, i l'herald, ple de fruits de tota mena, tota sa glòria al vent seré expandida. Ella em mirava les triomfals monteres de la flor del forment com nova seres, sorgir d'allí per art de meravella, i allà, d'enllà, cantaven les cigales. Passaven dos colons de blanques ales i sonaven clamors d'aigua de vella. Molt bé.